en els darrers 20 anys, a les Illes Balears s'han perdut prop d'un miler de llocs de feina directes i unes 130 empreses o embarcacions. A la taula reivindica peix pescat en bars menors. Un gerret, un jonquillo, un cap roig. Són peixos del nostre patrimoni gastronòmic mariner. Un port sense pescadors és un port sense ànima. Un port de postal.